5, 4, 3, 2, 1, gas. Esquerra 5, 60. I esquerra 4. Més esquerra 4, més dreta 3. 20. I esquerra 5, 60. I esquerra 4, 30. I dreta 3. Més esquerra 6, 60. 40. I esquerra 4, 30. I dreta 5, més dreta 4. Més esquerra 3, llarga. Més dreta 4, 40. I dreta 4, 60. I esquerra 3, 30. I esquerra 3, més dreta 4, bona. Més esquerra 4. Més dreta 4, llarga, bona, 30. I esquerra 5, 30. Tranquil, Enric. I esquerra 3. Més dreta 3, bona, 50. I dreta 5, per esquerra 4, queda 30. I dreta 4, llarga. Més esquerra 3, 20. Esquerra 3, 20. I dreta 4, llarga. Més dreta 4, 30. I esquerra 3. Més dreta 4, llarga. Més esquerra 6. Més dreta 4, passa 3, 30. 4 passa 3, 30. I esquerra 3, 50. Dreta 4, 40. I dreta 4, bona, més esquerra 3. Més dreta 4, 80. I dreta 3. Dreta 3, llarga, bona. Més esquerra 6, llarga, 20. I esquerra 3, bona, 100. I dreta 5, frenant, esquerra 4. Més dreta 5, llarga, passa 4, 40. Dreta 5, llarga, passa 4, 40. Resant pel mig, 40. I esquerra 5. I esquerra 4, bona, més dreta 4, 30. I dreta 4. Més esquerra 4, llarga, passa 3. Passa 3. Més dreta 3, 10. I esquerra 4, bona, 80. I dreta 6, frenar, esquerra 4, més esquerra 5. Frenar, esquerra 4, més esquerra 5. Per dreta 3. Més esquerra 4, bona. Més dreta 5, 20. I esquerra 4, bona. Esquerra 4, bona. 30. Relaxa't, relaxa't. Esquerra 5, bona. Més dreta 3, 10. Més esquerra 4, 20. I esquerra 6. Més dreta 6. Més esquerra 4, bona. Més dreta 3, 20. I esquerra 4, bona, 20. I esquerra 6, més dreta 6, molt llarga, 80. I dreta 7 pel mig, 40. I esquerra 7 pel mig, 100. I atenció, dreta 4, abans amb tercera, 60. Vale, vale. Dreta 4,
en tercer 60, i esquerra 5, 100. I atenció, dreta 5, 100. Molt bé, i dreta 4, atenció, dreta 4, 80. Atenció, dreta 4, 80. Molt bé.